Hola a tothom. Doncs bé, nosaltres des d'aquí, des de l'Assessoria de Salut Jove de Cubelles, seguim una setmana més amb aquesta sèrie de vídeos de contingut psicoeducatiu i aquesta setmana volia dirigir-me concretament a aquelles famílies que tenen joves, que tenen nois i noies adolescents. Concretament volia parlar avui sobre això que caracteritza tant a la majoria dels adolescents, tot i que hi ha alguns que no són així, però que seria aquesta impulsivitat, aquestes males cares que no saps massa bé d'on venen, aquestes contestacions i que moltes vegades són l'inici d'un conflicte o poden agreujar un conflicte, i el meu objectiu avui era, a partir d'explicar-vos una mica com funciona el cervell d'un adolescent, que pugueu connectar més amb la calma i pugueu relativitzar si la situació així ho requereix, perquè hi ha coses, òbviament, que mereixen posar-se molt seriós. Però això sí que seria matèria d'un altre vídeo. Doncs bé, de forma molt ràpida, per què diem que el cervell d'un infant i d'un adolescent i d'un adult són diferents? Doncs bé, diguéssim que a la infància el nostre cervell fa moltíssimes connexions neuronals, i a l'adolescència què és el que passa? Com a la infància s'han fet tantes connexions, arriba un moment que el cervell, diguéssim que és com que no pot amb tanta informació i d'alguna forma de seleccionar aquelles coses que estan sent útils i que hem utilitzat molt. I un procés que es coneix que passa en el cervell és la poda neuronal, no? L'anar tallant aquelles coses que no han arribat a florir i a desenvolupar. I un altre procés important que es dona a l'adolescència és el procés de mielinització. Què vol dir això? Totes aquelles connexions sinàptiques en el cervell que el cervell ha dit, ok, això em serveix. És a dir, què és el que es tallaria? Doncs, per exemple, dos o tres clars de piano que hagis fet amb 8 anys, si això no ho has anat utilitzant, segurament això anirà cap a fora. Per això a nosaltres, els adults, ens costa molt més aprendre nous idiomes, noves habilitats. I la mielinització, què és el que fa? Doncs aquestes connexions que s'han creat i que valen la pena, per dir-ho així, doncs es crea una espècie com de capa en aquesta connexió que farà que la informació vagi molt més ràpida. I això per què és important, aquests dos processos? Perquè es dona el procés d'integració. I per què és important això? Perquè serà el que farà que puguem prendre decisions més complexes, que puguem tenir en compte diferents variables per entendre un procés d'una forma més global, que això és importantíssim per un pensament adult o per un cervell madur. Aleshores, bé, quina part del cervell està fent això? Doncs bé, ara agafaré una metàfora que utilitza Fran Rojas, que és un educador que ja ha vingut algunes vegades a l'Espai Jove de Cubelles en el cicle de xerrades, i per poder entendre el cervell diríem que seria així, no? Aquesta part d'aquí, no? Seria aquesta part més conscient, més la que ens fa com controlar aquesta part emocional, o aquesta part més reptiliana, que seria tot el que té a veure amb les funcions bàsiques. A nosaltres ens interessa sobretot la part més racional, per dir-ho així, i la part emocional. La part que s'encarrega d'integrar és aquesta part d'aquí. Però què passa? Hi ha moments, com us deia abans, que el cervell ha de dedicar estones a fer aquest procés d'integració. I què passa? Que moltes vegades aquesta part d'aquí, que és la que s'encarrega de frenar aquest sistema emocional, de dir-li quiet, el dir-li calma't o controla't, doncs això a vegades, diguéssim que quan un nano o una nana se'ns brota i comença a posar-te una mala cara o impulsivitat i no està raonant, és perquè això, diguéssim que està desconnectat, no? Aleshores, això als adults també ens passa a nosaltres. Sobretot ens passa quan no hem dormit massa bé, quan tenim gana, quan tenim molta angoixa. És com si aquesta part es desconnectés i seria la part emocional o la part més animal la que ens surt. Per tant, em torno a agafar prestada una metàfora que utilitza en Fran Rojas, i és que comparem el cervell d'un adolescent amb una reforma. És a dir, entenem que el poder el picar tota la casa, no? Seria aquesta poda neuronal. Però hi ha vegades que quan estem picant aquesta casa, doncs ens en va la llum o tenim una fuga d'aigua. Això seria aquest procés, no? On el nostre noi o nostra noia, o la nostra noia, diguéssim que ens contesta malament o
bueno, això que caracteritza tant a l'adolescència d'aquesta impulsivitat. Doncs bàsicament és per això, és perquè aquesta part del cervell que encara no està prou madura i que s'està creant no està controlant aquesta part més emocional. Per això, com a tips per poder fer front a aquestes situacions, doncs pensar que quan el nostre noi o la nostra noia, el nostre fill, la nostra filla, millor dit, estan en aquest procés, pensar que el seu cervell està en construcció i que no ens ho està dient a nosaltres, sinó que podem pensar això. També hem de tenir en compte que es van fer uns estudis on la informació pels adolescents tampoc no és neutra, és a dir, pot ser que nosaltres li hàgim dit alguna cosa, tan normals, però ells o elles no, ens estiguin interpretant que li hem cridat, que li hem dit malament, i realment perquè tota la part emocional dels adolescents està super activada. I algú per nosaltres que d'entrada pot ser algo absolutament neutre, per ells té una càrrega emocional. Per això, pel tema de gestionar els conflictes, primer entendre que moltes vegades aquesta mala cara, aquesta impulsivitat no ho està fent, no ens ho prenguem tant a la personal, sinó que puguem connectar amb la calma a través d'aquesta explicació psicobiològica de, vale, el cervell està en construcció, acaba d'haver una fuga d'aigua. No sé si és un tip que us pot ajudar. Pensar també que els adolescents tenen molta més energia, tenen a vegades molta més mala llet i lluitar contra una persona que es pensa que tota l'estona té la raó és molt difícil. Per això jo el que us diria és que seleccionéssiu els conflictes i que si teniu una parella lluiteu per aquelles coses que realment valen la pena, perquè amb un adolescent ens podríem estar discutint per qualsevol cosa, pot ser motiu de discussió. Per tant, poder connectar amb la calma a través d'aquesta explicació que us he donat. Després us diria que seleccioneu els conflictes pels que val la pena discutir-se, perquè ja us dic que ens podem discutir absolutament pel tot, i sobretot que el noi o la noia vegi que aneu a la una en el cas que tingueu una parella. Pensar que en un moment de màxima alteració no podrem raonar res. L'estrès el que farà és que aquesta part d'aquí, per dir-ho així, no pugui connectar bé ni nosaltres ni amb ells. Per tant, escollir un moment per discutir alguna cosa on estiguem més calmats. I si veiem que això no ho podem fer, per molt que ens estiguem morint de ganes de dir qualsevol cosa, al final nosaltres som els adults, nosaltres aquest procés el tenim desenvolupat i podem fer-ho. El que passa que costa, i més si no ho hem practicat o no ho hem entrenat. I per això una miqueta seria això. Som humans, a vegades tenim dies on és molt difícil, on sobretot amb aquest estat de confinament segurament l'angoixa i l'estrès anirà augmentant, però sobretot això, discutir amb una persona quan estem molt nerviosos és impossible. I un tip que us pot funcionar és discutir per escrit, en el cas que el vostre fill o la vostra filla els hi vagi bé. Tenir molt clar que no ens cridarem, que no utilitzarem un to de veu molt elevat, que no ens insultarem, això no ho podem permetre. Per tant, per rebaixar una miqueta tot aquest estrès, podem dir, si no funciona aquesta part de, bueno, ens discutim després d'una forma més tranquil·la i més calmada, podem discutir-nos per escrit. I si veiem que segueixen apareixent els insults, doncs podem agafar aquesta mateixa carta i posar-la al congelador per dir, ara no podem seguir discutint, per tant congelem la conversa i després ja la tornarem a reprendre. Potser és una miqueta friki, sí, estic d'acord, però bueno, es tracta que aneu provant tècniques, que aneu provant tips, és un assaig i error, i potser algú que us funcionava superbé durant una temporada, després resulta que no us torna a funcionar. Sí, és difícil, els joves són així imprevisibles i requereixen molta paciència, però també molt de carinyo, molt amor i molta comprensió, perquè tots hem passat per aquí. Espero que us hagi ajudat aquest vídeo i ens veiem la setmana que ve.